Molt bona tarda, benvingudes, benvinguts. Soc Jordi Muñoz, que juntament amb en Pau Pérez formem part de l'equip directiu de l'Escola d'Escriptura. Benvingudes, com deia, benvinguts a la trobada d'avui. De fet, avui és com, diríem, la cloenda després del treball de tot un any, de tot un curs, tant en el que seria alumnat, persones que heu cursat narrativa o en el gènere de conte, per parlar precisament d'un dels llibres que enguany heu llegit i treballat a classe. És Espiral, del Manuel Baixauli. Aquí tenim el plaer de comptar amb ell, amb la seva presència des de València per parlar-ne, per parlar del llibre, per parlar dels contes, un llibre que des del 98 ha tingut un llarg recorregut i per fer-ho agraïm moltíssim a l'Olga Jornet, professora de l'Escola d'Escriptura, que hagi acceptat i acompanya en Manuel i a tots nosaltres en el que seria la presentació i també fer un perfil, un dibuix de l'autor i de la seva obra. Agraïm també al professorat, a les professores de l'escola, a la Mar Tomàs, a la Laia Aguilar, a la Mònica Miró, que sou aquí, que també ens acompanyeu per tota la feina i la tasca ingent que esteu desenvolupant a l'escola en l'equip de professorat del claustre i que dia a dia, com és en l'anàlisi de llibres de relats, en aquest cas de contes com Espiral, ens ajuden a avançar en el fet literari, en la literatura i sobretot en l'aplicació tangible, pràctica de l'escriptura. Moltes gràcies, Olga, moltes gràcies, Manel, i gràcies a totes i a tots vosaltres. Endavant. Sí. Bé, molt bona tarda a tots i també moltes gràcies per venir, moltes gràcies al Manuel. Jo, abans de començar a entrar en el llibre Espiral, us voldria explicar, és una petita anècdota de quan vaig conèixer físicament el Manuel Baixauli, perquè podríem dir que el coneixia, però només a través de la seva obra, només l'havia llegit. I això va ser que fa un parell de mesos vaig anar, per casualitat, per pura casualitat, vaig acabar anant a València. Jo hi anava per veure un concert només, però va coincidir que hi havia la Fira del Llibre de València, justament aquell cap de setmana. Jo no en tenia ni idea i vaig decidir anar a donar una volta per la Fira del Llibre i vaig agafar així el programa, com una miqueta per inèrcia també, i vaig veure que signava el Manuel Baixauli amb una de les casetes, estaria signant el Manuel Baixauli. Llavors vaig decidir esperar perquè sabia que llegiríem Espiral, sabia que hi havia la possibilitat també potser que el Manuel Baixauli vingués a parlar a l'escola. No tenia ni idea en aquell moment que em tocaria presentar-lo a mi, que jo el presentaria i que tindria aquest plaer de presentar-lo, però em vaig esperar. Quan va ser l'hora vaig agafar i clar, no trobava cap excusa per acostar-me a parlar amb ell, llavors vaig comprar una altra vegada, perquè ja el tenia, però el vaig comprar una altra vegada el llibre Espiral. I vaig pensar, que me'l signi i així tinc una miqueta l'excusa per poder-hi parlar. I mentre em signava el llibre, que a més s'hi va estar força estona perquè em va fer un dibuix del meu nom i ell sol fer dibuixos quan signa els llibres, vaig aprofitar per dir-li que m'havia llegit també les seves novel·les. I aquí, de cop i volta, va parar de dibuixar i va aixecar el cap i em diu, i t'han agradat? I clar, jo vaig córrer a dir que sí, i tant que m'han agradat molt. Però ell va insistir i em va dir, i quina t'ha agradat més? I això sí que ja em va sorprendre moltíssim, perquè de totes les vegades que he pogut coincidir o el que sigui amb un autor i li he pogut comentar que m'he llegit els seus llibres, normalment sempre es respon amb un gràcies, un somriure i s'ha acabat. Vull dir, tampoc no hi ha mai m'havia passat que hi hagués aquesta voluntat de saber
què m'havien semblat els seus llibres i, a més, quin m'havia agradat més. I vam estar parlant una estona i després, al cap d'unes hores, recordant una miqueta el moment, de cop i volta vaig caure que jo li havia sentit dir al Baixauli o havia llegit en entrevistes que el Manuel Baixauli és un autor que realment, o així ho vaig interpretar jo, que estava molt compromès amb una lectura per al gaudi del lector. No una lectura, diguéssim, per al gaudi de la crítica, sinó per al gaudi del lector. I llavors, de cop i volta, el fet de recordar-me'n d'això va fer que la pregunta que em va fer el Manuel Baixauli en aquell moment prengués molt de sentit, perquè s'estava interessant precisament per si jo havia gaudit de la seva lectura. El fet que els llibres del Manuel Baixauli tinguin d'alguna manera o que ell tingui aquesta vocació de donar plaer al lector amb els seus textos, em sembla que és un tema que atravessa pràcticament tots els seus llibres. El Manuel Baixauli ha escrit 3 novel·les, ha escrit Verso, ha escrit L'home manuscrit, que aquí va tenir un èxit espaterrant, ha escrit també Cinquena planta i també ha escrit ara últimament un llibre que és un recull dels seus articles. Totes les seves novel·les han estat premiades, però va començar, podríem dir, la seva carrera literària amb Espiral. Espiral és amb aquest recull de contes, de fet, del que en parlarem ara. I és un recull de contes que, com ha dit el Jordi, es va publicar per primera vegada l'any 98 i després ell va tenir l'oportunitat, que aquesta jo crec que és una sort potser tenir aquesta oportunitat de reescriure'l i tornar a publicar-lo el 2010. D'aquesta reescriptura també en parlarem al llarg de la xerrada. També podrem parlar, si voleu, d'altres llibres. Podeu preguntar el que vulgueu també sobre els altres llibres. De fet, jo crec que en la literatura del Manuel Baixauli es desplega també un món narratiu que potser s'enceta amb Espiral, però que és present a tota la resta dels seus llibres i també fins i tot als seus articles. Espiral és un recull de 68 contes. Podríem incloure també, si volem, i jo crec que estaria bé fer-ho, l'epíleg també com un conte, perquè també d'alguna manera està escrit, té una estructura, una arquitectura també de conte. I són contes que són contes breus, són contes de lectura ràpida, però són contes de digestió lenta. Són contes dels que creixen després de la lectura, que pots estar, si vols, 2 minuts només llegint un sol conte, però després creixen dins del lector i van tornant. Representen d'alguna manera imatges, formes que ens van tornant al cap al llarg del temps. Tot el llibre, de fet, ja l'heu pogut llegir, està travessat per una atmosfera inquietant, mig fantasmagòrica moltes vegades, fins i tot arriben a ser terrorífica en alguns contes. Però no sé si diria que són contes fantàstics o que hi ha fantasia dins d'aquests contes. A mi em sembla, em fa l'efecte també, que són uns contes que obren una porta a una realitat diferent, a una realitat vista des d'un altre punt de vista, una realitat potser que no segueix l'ordre lògic, podríem dir, del coneixement, però que també formen part de la realitat. De fet, ens expliquen coses que el pensament lògic no pot explicar. I això forma part també de la realitat. Per tant, estaríem... Clar, tampoc no sé si dir realista, això ja ens ho aclarirà també el Manuel, però crec que en qualsevol cas no estem davant d'una fantasia, sinó que estem davant d'un món molt real. I, de fet, això també es pot veure pels temes que tracta. Tracta temes molt importants. Tracta temes com el temps, l'existència, els morts, la mort, el destí, l'infinit, la idea d'infinit, o potser també, més que la idea, la imatge d'infinit, el símbol matemàtic de l'infinit, s'assembla molt, d'alguna manera, als seus contes, o portat una miqueta més enllà aquest símbol matemàtic amb la cinta de Moebius, que
que presenta aquestes dues cares. Crec que també és una imatge que s'adiu molt amb els seus contes i, de fet, crec que en tots els contes van assaltant imatges que són formes, en el fons, espirals, cercles, forats, escales. O sigui que van assaltant i van sortint del text. I totes aquestes imatges també estimulen la nostra imaginació. I estimulen la imaginació, i amb això també arribo una miqueta al principi. Estimulen la nostra imaginació, són una bona gimnàstica mental, però sobretot pel gaudi, per gaudir-ne. Per tant, crec que d'alguna manera aquesta voluntat que té Manuel Baixauli de fer gaudir el lector està en tota la seva obra, i no només això, sinó que està també en moltes ocasions en forma i fons. Bé, doncs ara us deixaré ja amb el Manuel Baixauli, que ell ens explicarà moltes coses d'aquest llibre i de la literatura. Merci. Moltes gràcies. Gràcies per vindre a conversar. Jo he titulat el meu paperet Espiral encara. Fa 18 anys que es va publicar Espiral. En un món on els llibres viuen poc més de 4 mesos, que 18 anys després d'haver estat editat, el meu llibret siga llegit a les classes d'una escola de lletres tan prestigiosa com la de l'Ateneu, és per a mi un goig. Més encara perquè heu tingut l'excel·lent idea de convidar-me a vindre i compartir amb vosaltres una estona de tertúlia. Moltes gràcies. En un passatge de 2666 de Roberto Bolaño, un professor de literatura reflexiona, decebut, sobre el prestigi creixent de la novel·la breu, redona, cita Bartleby, descrivent de Melville, o la Metamorfosi de Kafka, en detriment de la més extensa, ambiciosa i atrevida, cita Moby Dick, i el procés. Ni els il·lustrats, diu, gosen fer obres grans, imperfectes, torrencials, les que obrin camí cap a allò que és desconegut. Escullen els exercicis perfectes dels grans mestres o, dit d'una altra manera, volen veure els mestres en sessions d'esgrima d'entrenament, però no volen saber res dels combats de veritat, on els mestres lluiten contra tot allò que ens atemoreix, allò que acoquina, i on hi ha sang i ferides mortals i fetidesa. Això diu un personatge de 2666, de Bolaño. Escoltem ara una altra opinió, la de Borges. Diu Borges, les moltes pàgines, en general, són promesa de tedi o de rutina. Ho afirma un autor que es reconeixia sense pena incapacitat per a la novel·la i que s'identificava amb aquests versos de William Blake. Veure un món en un gra d'arena i el cel en una flor silvestre. Contenir l'infinit en la palma de la mà i l'eternitat en una hora. Qui té raó dels dos? Què és millor, una sinfonia de Bruckner o una gimnopèdia de Satie? El jardí de les delícies del Bosc o una natura morta de Morandi? Un arròs caldós amb mànec o un canapé de caviar? Cap dels dos té raó. Ambdós demostren que cadascú elabora les seues teories segons les pròpies limitacions i els propis gustos, segons els convé, vaja. Bolaño elogia la desmesura i la digressió perquè ell, com a escriptor, és desmesurat i digressiu. Borges elogia la brevetat perquè ell, quan escriu, és breu. Com pot dir el personatge de Bolaño que llibres com La Metamorfosi o Bartleby no obrin camins cap a allò que és desconegut? Així s'equivoca, perquè la força d'aquestes històries, com la dels contes de Borges o Kipling o Chekhov, rau precisament en el fet que contenen
o si més no esbossen l'infinit en la palma de la mà. I també R. Borges, quan suggereix que llibres de moltes pàgines, com ara Moby Dick o El procés, provoquen tedi. Qui té raó? Repetisc, cap dels dos. Com passa amb els atletes, cada autor té una distància que li és propícia i on assoleix la seva plenitud. Borges, John Fuster, Satie, Poe, Morandi, Vermeer són mestres en la brevetat. Bolaño, Bruckner, Dostoyevsky, El Bosch, Bruegel, Proust necessiten pàgines, temps, espai per tal de créixer. Jo, personalment, forme part, a un altre nivell, és clar, del primer grup. Tinc tendència a la brevetat. Vaig començar escrivint contes molt curts. Les meves novel·les són puzzles on intercale contes, fragments dietarístics, teatrals, dibuixos, fotografies, aforismes. Els meus llibres, en definitiva, són un enfilall de brevetats. Però jo he vingut a parlar-vos d'Espiral. En tota biografia d'un artista o escriptor que assoleix alguna notorietat, encara que siga discreta, hi ha un punt d'inflexió, un moment en què, de sobte, deixa d'habitar l'ombra i passa a ser conegut. En el meu cas, el punt d'inflexió el produí una novel·la, L'home manuscrit. Aquest llibre va tindre un cert èxit gràcies al boca a orella, gràcies a la crítica i també, tot i que és un text poc comercial, gràcies als lectors que l'acolliren sovint amb entusiasme. L'home manuscrit em va treure de l'anonimat i molts lectors de l'home manuscrit volien llegir més coses meues i es preguntaven què havia escrit abans de l'home manuscrit. També jo vaig mirar cap enrere. I què hi havia cap enrere? Abans de l'home manuscrit, un llibre de contes i una novel·la, que havien passat tots dos com passen la major part dels llibres que s'editen, inadvertits. Em vaig plantejar la possibilitat de rescatar-los. Quant a la novel·la, Verso, ho vaig descartar. Els problemes que li veia eren d'essència, no d'estil. En el cas d'Espiral, en canvi, la sensació fou una altra. Malgrat el pas dels anys, m'identificava amb l'essència, però calia millorar-ne l'estil. Després d'11 anys d'haver-lo publicat, vaig fullejar el llibre i vaig trobar que era un text ple d'imperfeccions típiques de principiant. Però alhora em semblava un llibre viu. Llegint-lo de nou, tornava a commoure'm. Un escrit pot tindre moltes imperfeccions, però el que realment importa és que estiga viu, que la seva essència no caduque. Espiral era un jardí de contes on havia crescut l'herba. El vaig sanejar, el vaig podar i el vaig abonar per tal que tornara a resplendir. Hi ha una cosa que faig com a escriptor i també com a pintor. De tant en tant mira cap enrere, examina els papers i les imatges que he fet i faig neteja. El passat també es mou, també canvia. Allò que ha perdut vigor i consistència, allò que no aguanta bé el pas dels anys, o bé ho elimine o bé ho refaig. Tinc més tendència a eliminar que no a refer. Espiral no mereixia la desaparició i per això el vaig reescriure. La reescriptura tensa, reviscola el text. Ara mateix, Espiral és més espiral que abans. Ha perdut el que era més circumstancial i ha guanyat en allò que no caduca. Ara és més clar, més fàcil de llegir i alhora menys obvi. Aquests són dos dels principals defectes d'algú que comença, el barroquisme i l'obvietat. Voler ser excessivament literari i, d'altra banda, explicar massa.
De vegades un conte millora gràcies a extirpar-li l'última frase o fins i tot l'últim paràgraf. Narrar és seduir. No hi ha que satisfer mai del tot la curiositat del lector. L'experiment que suposa reescriure i reeditar Espiral com un llibre nou exigia una explicació, un pròleg. Però com a lector m'agraden poc els pròlegs. Si els llits és quan he acabat el llibre, a fi que no em condicionen. Vaig decidir que en comptes d'un pròleg faria un epíleg i que, més que no una explicació, escriuria un conte, més llarg que els anteriors, on em trobe i converse amb el primer autor d'Espiral. M'atrau això de conversar amb el qui he sigut en altres temps. Em resulta higiènic, revelador. No s'ho plantegeu sovint, això? Què volíeu ser i com imaginàveu que seria la vostra vida quan teníeu, per exemple, 20 anys menys? En què han quedat aquells projectes? Harold Bloom diu que els contes moderns es divideixen en dues tradicions rivals, la de Chekhov i la de Kafka Borges. Chekhov, i amb ell autors com Hemingway o Joyce, espera que ens creiem el seu realisme, la seva fidelitat a la nostra existència ordinària. Kafka i després d'ell Borges s'esmercen en la fantasmagoria. Kafka i Borges, afegeix Bloom, no ens ofereixen laments a la vida no viscuda. Cal dir, però, que a les obres dels millors autors txejovians la realitat esdevé fantàstica i que a les obres dels millors kafkians la fantasmagoria esdevé desconcertantment mundana. Com a lector i com a escriptor em sent més a prop de la tradició kafkaborgiana. Ací, a casa nostra, hi ha un excés d'entusiasme, crec, per la tradició txejoviana. Pot ser perquè estem molt influïts per tot el que ve del món anglosaxó, on aquesta ha fet fortuna. Ambdues tradicions em semblen complementàries. Si la txejoviana, Bloom en diu també impressionista, ens satisfà el desig de realitat, la kafkaborgiana ens obre la porta del que hi ha més enllà de la suposada realitat. O, en paraules de Bloom, busquem la veritat amb Chekhov i el revers de la veritat amb Borges. Un pensament és una cosa tan real com una bala de canó, diu Joubert. Tot el que apareix a Espiral ho he pensat, és real. La realitat no és tan sols l'arruga del pantaló. Els ulls físics estan massa limitats. Cal fer servir els ulls de l'esperit. Si, per exemple, el personatge d'un conte agafa una lupa per examinar la cara d'un insecte i descobreix que l'insecte té la cara del seu avi, que va morir fa 15 anys, això és fantàstic. No està parlant d'una cosa tan real com és que, de tant en tant, durant la vida quotidiana, ens venen al cap persones desaparegudes que estimem? La literatura no consisteix a explicar les coses de manera literal, sinó a fer-les sentir. I per això l'insecte, la lupa, etc. La imaginació fa créixer el món, multiplica la vida. Són la Divina Comèdia, l'Odissea, el Faust, la Bíblia, Gargantua, Gulliver, Moby Dick, Kafka, literatura fantàstica? No serà simplement que són obres que parlen de realitats profundes, poc visibles a la superfície? Els contes d'Espiral tracten, sobretot, de la desaparició i de l'oblit. L'espiral que apareix a l'últim conte en forma de caragola és una metàfora de l'oblit. La consciència de la desaparició és la que carrega de sentit tot el que ens passa. On érem tots els que som ací fa 100 anys? On serem d'ací a 100 anys? És des d'aquesta actitud, des de la consciència de la pròpia insignificança, que m'agrada escriure.
Saber que anem a desaparèixer fa que aquest moment, aquest precís moment, siga irrepetible. Intenta escriure des de la lucidesa del moribund, però sense ser-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Manuel. I si voleu, ara podem començar el debat. Si teniu alguna pregunta a fer-los, no començaré, jo si voleu, amb una, perquè us les aneu pensant. Vaig sentir dir, o vaig llegir potser, que els contes d'Espiral per tu són una evolució dels contes vora foc. Ens pots parlar una miqueta d'això? Sí, ara quan parlava de les dues tradicions, la moderna seria la txejoviana i l'altra seria la que ve de la tradició popular, de la tradició oral dels contes vora el foc, de les històries de por, de desapareguts. Jo crec que vinc d'ahir, vinc més d'ahir que no del conte literari. Al conte literari. De fet, jo crec que els contes d'Espiral es poden llegir en veu alta. Jo quan els he reescrit, els he llegit en veu alta perquè crec que funcionen bé oralment. Ara em sembla que n'hi haurà alguns que es pensaran que això ho teníem preparat o alguna cosa, perquè no paro de dir-los que han de llegir els contes en veu alta abans de donar-los per bons. Es pensaran que això ens ho hem preparat. Però no era així. A l'hora de reescriure, quan t'atures? Quan atures una reescriptura? Això és complicat. Mira, la tècnica d'escriure per a mi és pura intuïció. Quan crec que una cosa funciona, quan me sona bé, no tinc un criteri racional que puga explicar-te. I quan és el moment d'aturar una reescriptura? Quan em canse. Arriba un moment en què trobes que tornar-ho a reescriure ja és com forçar-ho, no? Notes que ja te fatiga, que te satura. És el moment de parar. Que podries sobrepassar, que podries acabar carregant el conte fins i tot. Sí, de fet passa de vegades. I sí que m'ha passat, per exemple, en l'última novel·la, La cinquena planta, en una reescriptura, a mi, quan reescric, el que més m'agrada és podar, retallar, eliminar. Vaig eliminar massa i li vaig podar tant que es quedava un poc esquelètica. I en una versió posterior vaig tenir que recuperar fragments que havia eliminat. Vull dir que és perillós també. És perillós reescriure massa perquè pot quedar massa postís, de tant remirat. Trobar-li el punt és molt complicat, però és molt complicat quan escrius i és molt complicat quan pintes també. M'he carregat molts quadres, perquè a mi m'agrada molt refer els quadres i m'ha passat moltes vegades que he passat de llarg. I és impossible tornar arrere. És com un arròs que se n'ha passat i ja no pots fer res. Està perdut. Sí. Quan és el moment? És pura intuïció. I gaudeixes reescrivint? És el que més m'agrada. Jo quan fas la primera versió es fa més a raig, sense parar-te a mirar ni la gramàtica ni moltes coses. De vegades un mateix personatge li canvies el nom sense adonar-te'n. Però això no és important en la primera versió. Però quan ja tinc una primera versió, que pot ser caòtica, pot tenir incoherències, jo ja començo a passar-m'ho bé. La primera versió m'ho passa prou mal, però quan ja la tinc, quan començo a treballar-ho, estic molt a gust. I el que més m'agrada és reescriure. M'agrada molt. Sí, a partir vas fent versions del mateix context, quan el comences a veure, no? Clar, de fet, Espiral em passa això. Em vaig plantejar reeditar-lo perquè un dia el vaig estar fullejant. Una vegada publiques un llibre, no el mires mai, perquè t'entra terror de... Una, perquè és una feina ja acabar, però també t'entra terror de començar a veure defectes, perquè ja no pots fer res. Aleshores preferís no mirar-los. Però, havent passat 11 anys, vaig pegar una ullada a Espiral
i vaig començar a ratllar, vaig començar a reescriure. I m'ho estava passant tan bé que vaig continuar, vaig fer tot el llibre, el vaig ratllar tot. I a partir d'ahir em vaig posar a reescriure i va ser un procés cada vegada més divertit, perquè és com anar sanejant un jardí, com he dit abans, i veient que allò torna a reviscolar. Preguntes? Aquí baix, hi ha una pregunta. Manuel, dels 68 contes que hi ha al llibre, 31 parlen o de mort, o d'assassinats, o de matances, o de morts que reviuen. És perquè té algun significat especial per tu? És en el sentit de renaixença, d'immortalitat? En fi. No ho sé, m'haurien de fer una psicoanàlisi a mi, però te puc dir que si em veus així una persona tranquil·la i pacífica és per això, perquè ho tira tot fora. Si no escrivira, mare meva, quin perill. Ara durant el micro. Escriure és boníssim per la salut. Encara que no publiques i tal, però el fet d'expressar-te... Jo de moltes coses no sé què pense fins que ho escric. I a mi em va molt bé escriure articles perquè així sé què pense de certes coses. Perquè jo penso escrivint. Si penses sense escriure, no estic al mateix nivell. A veure, pel que t'he sentit, doncs crec que sí que he arribat a copsar una mica el que volies tu transmetre. Jo, per mi, aquesta lectura l'he llegit com 2 vegades i penso que en llegiré moltes més. Seria com el llibre aquell que val la pena tenir a la tauleta de nit, perquè l'he vist com una experiència personal meva amb la lectura, una mica com és la poesia, que és una experiència del lector amb la poesia, com ha sigut prèviament una experiència, com diu Joan Margarit, del poeta amb la poesia. I la meva pregunta concreta seria, realment tu també hi has vist, quan has escrit, aquesta línia tan fina que potser a vegades entre el conte i la poesia existeix, és possible que també hi hagi en la teva idea d'escriure una mica amb la idea aquesta de poesia? Perquè jo concretament, i ja me'l portava preparat, la pàgina 113 n'hi ha un que diu voluntat, i he anat pensant, per lo poc que he treballat la poesia, que ho vaig posant en versets i em sortiria una poesia preciosa. Doncs no sé, era la pregunta. I de totes maneres transmetre que crec que segons es poden tornar a rellegir aquests contes, segons l'estat d'ànim jo crec que ho veuria de manera diferent, perquè sí que és cert, hi ha l'oblit, hi ha el pensament aquest de lo finits que som, els records, en fi, jo crec que és un llibre per reflexionar, és un llibre fantàstic. Moltes gràcies. Això em fa molta il·lusió perquè tu pensa que és el meu primer llibre, el primer que vaig escriure i ara 18 anys després que ara estem parlant d'ell és una cosa que em fa molt de goig. La prosa, si és bona, té que ser poesia també. Té que tindre la seva música, el seu ritme, la seva precisió. Té que estar treballar com es treballa, amb la perfecció que es treballa la poesia. I sí que és veritat que així n'hi ha tants contes que n'hi ha molt diferents, però n'hi ha alguns que són molt poètics, que s'acosten molt a la poesia. I sí, estic d'acord en tot el que dius. Han de sonar bé. Jo crec que un escriptor ha de sentir molt bona música perquè això li ajuda a tindre bona oïda per després, quan escriu, imaginar-se la música de la prosa, que és importantíssima. Hi havia aquí. Jo, bona tarda, vull dir, Manuel, que he llegit Ningú ens espera, el llibre d'Espiral, i m'he trobat molt propera a tu. O sigui, a mesura que anava llegint, anava dient, ostres, tu, anava sentint moltes complicitats amb moltes coses de les que dius, referent al temps, referent a la vida, al conflicte, sobre què necessita el conflicte per arrencar una escriptura,
Però el que jo volia preguntar és sobre la necessitat, que dius que l'escriptura arrenca d'una necessitat. Jo he pensat que quan vas escriure Espiral eres molt jove. Llavors, volia preguntar de quina necessitat parties al moment de començar a escriure Espiral. No era tan jove perquè jo començo a escriure als 30 anys. Vaig començar tard perquè jo era pintor només i a partir d'aquest moment em va pegar per escriure. No? La necessitat, la necessitat ve del desajust entre tu i el món que t'envolta. Les persones que estan integrades, que són felices amb el seu entorn, jo crec que no escriuen ni fan art, viuen, que ja és prou. Però quan tu eres els escriptors, o bé quan érem xiquets ens van pegar una pedra, o bé tenim problemes d'algun tipus, que podíem resumir això en un desajust entre el que tu eres i el que és el teu entorn. I una manera de sublimar el desajust és escriure, expressar-te, i és una vàlvula d'escapament que va molt bé per a no tornar-te boig o convertir-te en delinqüent o polític o així. Delinqüent o polític els posem tots junts, eh? Sinònims. Hola, bona tarda. He llegit pràcticament totes les obres que has mencionat. Tenia un parell de qüestions. Una és, em sorprèn la utilització d'aquestes fotografies tan inquietants, fosques, dels albats, de les cases, de tot això. Quin valor hi dones que en un text literari s'incloeixi una foto en què el lector ha d'encaixar el que està llegint en aquella foto o al revés, no? I el segon tema, no té res a veure, és que em sembla que fins ara trobo que el protagonista dels teus escrits és l'escriptura. O sigui, sembla com una cosa, hi ha la vida, la mort i tal, però es menciona contínuament el miracle de l'escriptura i tot això. Voldria que ens parlessis d'aquests dos temes, si és possible. Gràcies. El primer, el de les fotografies, ho vaig utilitzar per primera volta en l'home manuscrit i vaig tenir molts dubtes de posar-les o de no posar-les. Quan ja tenia el llibre escrit, les pose, no les pose, quedarà postís, quedarà superflu, i les vaig posar per dos motius, perquè m'atreia estèticament. Jo vinc de les arts plàstiques i aquesta combinació d'imatge i text sempre m'ha atret. De fet, en els meus quadres n'hi ha textos també. I d'altra banda, des d'un punt de vista tècnic, afegien credibilitat, versemblança al text, perquè allà conta tals animalades que el fet de posar una casa real fa, doncs sí que existeix, està ahí fotografiat, tal. Això li donava, feia que xafaren un poc en terra, no? I jo crec que ha contribuït a la versemblança de la història, perquè la història és molt arriscar, molt. Tu fixa't, en la 5ª planta hi ha un moment en què l'edifici es mou com un autobús, perquè això la gent no refill el llibre i digui, este tio se n'està passant, tens que fer una sèrie de jugades perquè la gent ho assumisca, no? I ho accepte. I després, el d'escriure sobre l'escriptura o escriure sobre l'art, és que per a mi l'art és la meva religió, és una obsessió. O sigui, el llibre que estic escrivint ara també és un escriptor i tal. No sé si sempre faré la temàtica aquesta, però és una obsessió i com que jo pense que quan escrius has de ser sincer, totalment sincer, pues no has d'intentar ser un altre, sinó ser tu i tractar les teues obsessions, no intentar disfressar-te de... De totes formes, n'hi ha escriptors de moltes classes i Isaiah Berlin va diferenciar dos tipus d'escriptor. Un era l'eriçó, que seria jo, el que escriu sempre sobre les mateixes coses, l'escriptor que sempre escriu el mateix llibre, un García Márquez, per exemple, un Thomas Bernhard, per exemple, un Proust, un Céline,
sempre el mateix llibre, i després n'hi ha l'escriptor que en cada llibre canvia. I també n'hi ha exemples boníssims. Shakespeare, per exemple. Ara parla d'això, de la gelosia, ara parla de l'ambició de poder i sempre a un nivell altíssim. Vull dir que això va en el tipus d'escriptor. Jo sóc dels Edisons. Perdó. Em va encantar quan... Per mi tot el llibre Espiral ha estat un efecte sorpresa, els diferents relats. Em va encantar poder-me introduir buscant el lavabo del Museu del Prado, buscant el lavabo, introduir-me amb el quadre de les Menines, va ser una delícia. Mitja pàgina la vaig gaudir, ara la recordava. I ara, també se m'ha acudit pensar amb el reflex, el conte aquest del reflex, on una persona agafa el personatge d'una altra, el doble, i em va recordar el doble de Dostoievski. Què passa quan a vegades els temes sempre repeteixen? Històricament, i és la forma i el canvi d'èpoques, no? No sé si el coneixies o no el coneixies, el text, després te l'has trobat o el vols continuar volent introduir encara que fos una repetició? És diferent, no ho sé. És que què passa quan un es troba que escriu alguna cosa que algú ha escrit abans? Gràcies. El de Dostoievski no l'he llegit mai. Però Borges diu que només n'hi ha 5 històries en la història de la literatura. Ara no te sabria dir les 5, però una és el viatge, l'Odissea. Mira si n'hi ha novel·les i pel·lícules que són un viatge, moltíssimes. Una altra és el desig d'immortalitat, el Faust. També n'hi ha moltes històries de pacte amb el diable al llarg de la història. Una altra és la seducció, el Don Joan, i una altra és el doble. El doble no sols l'ha fet Dostoievski i l'he fet jo, l'ha fet moltíssima gent. Borges també l'ha fet. Sempre estem parlant de les mateixes coses. La gràcia està en contar-les de diferent manera. En cada època se conten de diferent manera i cada autor ho fa de diferent manera. Però és que quan parles de les coses essencials de la vida no tens més remei que parlar sempre de la mort, de l'ànsia de llibertat, de l'amor. No pots anar molt més lluny. Bé, Manel, jo el que et volia dir és que la primera vegada que vaig descobrir-te va ser amb l'Home manuscrit, que em va entusiasmar. I després, també, el que és l'Espiral, vull dir, aquest ja m'ha enlluernat. I aleshores m'ho passo molt bé perquè trobo que això que dius, és a dir, el dia a dia, aquestes petites coses, o no tant, com la mort, com el sang i fetge que tu treus però de manera tan tendra i com si no passés res, aquesta manera de dir les coses teves, vull dir que això trobo que almenys a mi em toca molt. I després la pregunta que et volia fer és què és el que et va motivar a posar-te a escriure en valencià, perquè abans no ho feies, oi? Doncs això, aquesta és la meva pregunta ara. Jo en castellà no he escrit mai. Jo era pintor i el primer que vaig escriure va ser un llibre biogràfic sobre un escultor nascut al meu poble i exiliat a Cuba. I escrivint el llibre aquest, no sé si em vaig fer escriptor, però fent un treball que jo veia com a una cosa necessària que s'havia de fer, no la feia ningú i la vaig saber de fer jo, em vaig posar a escriure i em vaig trobar a gust. I vaig notar que quan feia la biografia m'inventava coses i m'havien de parar els peus. O sigui, la imaginació ja començava a crear una novel·la on hauria d'haver sigut estrictament biogràfic. Per què comenci a escriure? No ho sé, però va ser sense voler. Mira, jo tenia un grup d'amics que eren tots escriptors, menys jo era el pintor, i a mi em demanaven que els il·lustrara una coberta d'una revista de lletres i tal, però en les reunions que fèiem en els dinars tots parlaven de llibres i tal, i jo em quedava fora de la conversa, i es van fer de l'Associació de Joves Escriptors en Llengua Catalana i fent viatges. Jo volia anar amb ells, em vaig tenir que apuntar a l'associació.
Però una vegada apuntat en l'associació, si no escrivies, què fas ahir? I vaig escriure alguns contes. I quan ja ne tenia alguns, me'n publicaren algun en la revisteta de l'associació. Quan ja ne tenia alguns, vaig veure que convocaven una beca a la creació literària, allà en València, quan encara les convocaven, abans que entrara el PP. I vaig presentar 10 paginetes i em donaren una beca. I em vaig veure obligat a complir en les bases que diuen has de presentar un text major de 50 pàgines. Aquells contes ja estan en espiral, aquells de les 10 pàgines, però em vaig haver de fer més. Vaig fer 60 pàgines i vaig presentar, vaig cobrar la beca i dic, ara què faig amb 60 pàgines de contes? I vaig intentar presentar un premi, però tots els premis posaven mínim 100 pàgines. Aleshores vaig dir que escriure'n més. Em vaig escriure més, fent lletra gran, marges amples, fins fer 101 pàgines. I ho vaig presentar al Premi Ciutat de Badalona perquè no exigien, quasi tots volien novel·la, no volien contes, però en el Premi de Narració de Badalona podies fer contes. I em vaig presentar en 101 pàgines i vaig guanyar. I es va publicar el llibre. I així, sense quasi voler, havia publicat un llibre. Publiques un llibre i ara ja soc escriptor, tindré que fer una novel·la. I vaig fer una novel·la i me la premiaren en Alzira, es va publicar i a partir d'ahir ja em vaig enganxar. Però va ser així quasi sense voler. Sí. Ja veus, i tant. La vida és imprevisible, eh? Qui diria a mi que jo estaria així parlant dels meus escrits fa 30 anys? Per això em fa gràcia de tant en tant conversar amb qui era jo abans. Hola, bona tarda Manel i a tots. La meva pregunta és, estic aquí, la meva pregunta és una cosa que a mi sempre m'ha semblat interessant o en certa manera convenient conèixer o saber, i recordo molt bé que l'Edgar Allan Poe ens ho fa amb el conte aquell que va fer del Cuervo, ens explica quin va ser el procés, diguem, de generar aquest conte. De quina manera ell va començar, diguem, a preparar o a concebre aquesta història. Aleshores jo, parlant per exemple dels escrits que veig en l'Espiral, per exemple tots els contes que hi ha a l'Espiral, per mi m'assembla, potser sí, n'hi ha algun que no, però la majoria m'assembla que no són coses preparades, diguem, coses, dir, va, mira, vaig a parlar de la pluja o vaig a parlar de la fred. No, sembla que són coses que perquè un cop et fa mal el fetge o un cop et fa mal l'esquena, doncs llavors a partir d'aquest dolor, d'aquesta visió, d'aquesta impressió, inicies un conte que no saps ni poder on t'anirà, no? És exactament així com ho has explicat. És així, vale. Sobretot partits d'imatges, també de sensacions. Aleshores, jo també faig aquest procés, el meu procés fins ara, ja ho veu que soc gran, porto tota la vida i tota la vida ho he fet així. Bé, vaig a l'escola i a l'escola t'ensenyen un sistema que, hòstia, això no funciona. Perquè és una mica com, penso jo voldria ser pintor i no en sé. Tinc molts amics pintors, al revés del que explicava vostè dels escriptors, i tots els pintors, i veus aquella persona que per mi deia, escolta, agafa el pinzell i comença a pintar. Això el que és de fora no ho sap, però segurament que el pintor quan comença a pintar ja té quasi bé tot l'esquema, tot el dibuix aquí, i li sortirà més o menys, però té una idea, suposo jo, una finalitat, en certa manera, treballada. Amb Espiral, que no n'hi ha gaires de contes així, no. Això és una bona manera. A veuràs, n'hi ha moltes maneres de treballar. I jo, per exemple, com a pintor, ne tinc dos que són molt diferents. Una és de la manera que potser és com vos expliquen l'esquema i tal, que és, em posa a dibuixar, faig dibuixets, i quan un dibuixet m'inquieta, vol dir que té alguna cosa, comença a fer-ne versions, canviant-li el format, el colorit, la perspectiva i tal, fins que li trobes el punt i dius, així m'agrada.
Faig 10-15 versions fins que li trobo el punt. Quan ja el tinc, el trasllade a un format definitiu, en gran. I això seria el procés acadèmic. No? I després tinc una manera que és tot el contrari de treballar, que és posar-me a pintar ja en el format definitiu, el format gran, sense tindre punyetera idea del que vaig a fer. És dir, començo a fer coses. Què passa en el segon procés? Així com el primer és un viatge en autobús, saps les parades, saps on vas, sol eixir sempre bé. En el segon, de cada 5 que n'inicies, 4 acabes tirant-los al contenidor. Però el que se salva és imprevisible. Has arribat a un lloc on mai hauràs arribat, perquè de normal, quan vas per camins desconeguts, te perds, però també pot ser que anant per camins desconeguts te trobes en un lloc on mai hauràs pogut imaginar que podies tu arribar. I això, de cara a l'espectador, quin és l'efecte? Això és molt important, no? Perquè jo ho valoro molt. I vos contaré una anècdota. En un viatge que vaig fer a Lisboa fa molts anys, vaig estar en el Museu Gulbenkian mirant els quadres. A mi m'agrada molt anar a museus. Qui diga que són un cementeri i tal, pot dir-ho tranquil·lament, però a mi m'encanten. També és que m'agraden els cementeris. Però m'encanta passar-me hores en un museu mirant-me amb molta paciència els quadres, comparant-los. I vaig estar allà i en determinat moment em vaig asseure a descansar i em vaig posar davant de 2 dels quadres més importants del museu. Un era un retrat fet per Rubens i un altre era un retrat fet per Rembrandt. Els 2 eren quadres de la plenitud dels artistes, de 2 artistes genials. I els 2 eren quadres importants. Vaig estar mirant-los i la primera impressió que em van donar és que el de Rubens era molt més potent, molt més bo. Veies que estava pintat sense esforç, que li eixia de natural. En canvi, el de Rembrandt diu, sí, ha aconseguit el seu objectiu, però notes que li ha costat i que no és tan potent, no és tan brillant, no?, com el Rubens. Però vaig estar allà més temps mirant-ho, passaven els minuts i arribava un moment que vaig tenir una segona impressió. I la segona impressió era que el de Rembrandt era molt millor que el de Rubens. Que el de Rubens, tot el que m'havia d'haver dit, m'ho va dir de primeres. Que el de Rembrandt m'ho estava dient molt a poc. De manera que conforme passava el temps, el de Rubens ja em cansava, no m'aportava res, i el de Rembrandt no parava d'aportar-me coses. Cada vegada m'agradava més. I aquesta és la sensació que donen, crec, els 2 tipus de treball. El tipus de treball planificat, que saps que és un viatge en autobús, que saps on vas a parar, normalment acaba en una imatge més impactant, que de primeres produeix més bona impressió. Però l'altre camí, l'altre que és una aventura on te pots perdre, si reís, acaba creant una imatge, això ho podíeu veure si vinguéreu al meu taller, una imatge que no cansa, perquè sempre és reinterpretable, sempre veus coses noves. I jo vaig pensar en aquell moment, jo si algun dia soc artista, vull ser un artista a l'estil de Rembrandt en el sentit, clar, no a aquest nivell, però en el sentit que m'agrada fer coses que, tot i no tindre un impacte de primeres, no cansen, que puguen ser mirades durant moltes ocasions, durant moltes vegades. En literatura, que puguen ser rellegides, que no siguin una cosa enginyosa que de primer impacta, però que després ja, si ho relliges, ja no té força. No? Això seria un poc la idea dels 2 processos. Hola, bona tarda. Primer agrair-te moltíssim aquests contes magnífics amb els que he disfrutat molt i després un parell de qüestions. Abans l'Olga, en la seva presentació, s'ha referit a la cinta de Moebius. Jo no sé si estic dient una bestiesa o no, però m'agradaria saber si hi ha alguna influència d'algun concepte de la ciència, sobretot de la física. Jo no sé gaire d'això, però algun conte m'ha connectat potser amb els universos paral·lels o amb els fractals o amb la física quàntica. Això és així o no? Una altra qüestió que
podria semblar no estar connectada amb aquesta, però jo crec que sí, és que aquests contes, de vegades, molts d'ells m'han provocat una sensació d'aïllament i solitud molt gran, com si l'ésser humà no pogués estar còmode ni acompanyat, sinó més aviat sol i aïllat en qualsevol univers, en una foto, en una casa, en una família, allà on fos. La primera és que no, que de ciència estic verdíssim. I si n'hi ha alguna referència que pot haver-la, després resulta que algun crític analitza la teva obra i descobreix coses que tenen relació amb la física quàntica i tal, però si són inconscients. I la segona és que jo estic convençut de que tots estem completament sols, tots. I jo això ho he experimentat. O sigui, si algú s'ha llegit La cinquena planta, veurà que això ve d'una experiència personal en què vaig estar molt malalt i tot i que sempre valores moltíssim que la família, que els amics t'estimen, però alhora la veritat tu estàs sol i te ho has de patir tu sol, i això sempre, no hi ha més remei. Aleshores, és normal que en els contes i en tot el que escric aparega un poc aquesta sensació de solitud, perquè crec que és real. Només volia dir que el que has comentat a propòsit dels quadres de Rubens i Rembrandt, crec que és un exercici que a parer meu també es podria fer amb les dues escriptures d'Espiral, exactament en el mateix sentit. Sí, és a dir, podríem comparar. La primera versió d'Espiral seria treballar de la primera manera, a partir d'una idea i fas una imatge potent, i l'home manuscrit o les novel·les en general serien la segona manera de treballar, a cegues, més complex, però quan vaig reescriure Espiral, en part també era per donar-li complexitat, a banda de netejar-ho d'herba, donar-li la complexitat de la segona manera de treballar i fer-la més profunda, més enigmàtica, contar menys coses perquè el lector... Perquè jo penso que un text és una partitura i el lector té que interpretar-lo, té que ser creatiu el lector, no li ho has de contar, ho ha de viure, és diferent. Continua. No, era precisament això, en aquesta línia que deies de la depuració per una banda del barroquisme, de l'artificiositat del llenguatge, d'aquelles paraules que quan som més joves ens enamoren i ens atrapen i no ens en podem desempallegar, encara que no sigui ni la més transparent ni la més ajustada ni la que arribi més directament al cor que les altres, i també en aquest sentit de treballar en vertical, de treballar en la profunditat, no només en la linealitat del text narratiu, que és una mica d'altra banda el que mirem d'intentar que els alumnes facin aquí. Ho dic perquè Daniel, ja hem tingut Dani aquesta discussió alguna vegada quan ha estat alumne meu, el tema de l'impuls, de la intuïció, està molt bé, i hi ha genis que no els cal gaire cosa més, però la capacitat de treballar el text, com deies tu, com si fos una partitura, i anant buscant-hi ressons i també correspondències entre uns textos i els altres, aquesta idea mateix de la desolació que ho amara tot, de la por de la desaparició, de fet, crec que era Jaume Cabré que deia que eren els dos grans impulsos literaris, la consciència de la desaparició i d'altra banda la bellesa estètica convulsiva que ens atrapa i que fa que de vegades escrivim d'una determinada manera diferent d'allò que tots han fet i dels grans temes de la literatura que, com diu Borges i com dius tu i com diu tothom, són bàsicament sempre 5 o 6, no gaire cosa més. Jo realment he gaudit molt de totes les obres que has escrit tu, però no només des d'un punt de vista del gaudi més estètic i més narratiu d'aquesta consciència que és un llibre que està ben escrit, sinó sobretot també, i això ja és un defecte suposo que té a veure amb la professió que hem escollit, sobre aquesta capacitat de fer de l'escriptura al centre i de fer de l'escriptura una mica la paret a què ens aferrem com si fóssim eures per fer-nos una miqueta menys moridors, com dius en aquell conte, per la darrera voluntat d'amagar-se en l'O d'una línia de Moby Dick i quedar-se allà com a darrera sepultura. Crec que aquest punt de vista que diria que és més ètic o més ontològic, per mi en els teus escrits és tan important o tan significatiu
com el punt de vista més estrictament literari o de les gràcies que jo hi pugui trobar com a hermeneuta, com a exegeta de contes, en aquest cas, que és la matèria en què ens hem ocupat d'aquest llibre. Per tot plegat, doncs, gràcies i que continuïs satisfent-nos d'aquesta manera. Només volia dir-te això. Gràcies a vosaltres. Més qüestions? Les preguntes allà del darrere. Mira, dues preguntes. Una com a pintor. Ets un pintor d'aquells que no acaba mai els quadres, per dir-ho així, que li agradaria anar-los retocant? Tinc I quadres... Espiral, és que t'ho dic perquè són seguides, Espiral, ara l'has refet, però creus que hi ha la possibilitat que dintre d'uns anys tornis a refer alguna cosa perquè has madurat o perquè t'agrada o perquè és un fill inacabat? Tinc quadres que m'han costat 16 anys, tinc quadres que tinc 20 anys començats i encara no els he acabat, per això mai em guanyaré la vida pintant. Però sí, és igual. El problema és, si el vens, ja no el toques, perquè ja no el tens disponible. Però si el tinc en el meu taller, sempre tens la tentació, vaig a posar-li així, i sempre estic canviant-los. Sí. I després, si algun dia retocaré Espiral, no ho sé, això és imprevisible. La meva il·lusió és escriure coses noves, però qui no te diu que un dia revises alguna cosa, no ho sé. Sempre hi ha l'obsessió de millorar-ho. Però si digueu que està tan bé, no el toque. Si hi ha cosa que la cague. Me lanzo. Hola, bona tarda. Em sembla que, no sé, està aquí en el conte final, parles que la portada del llibre no et va agradar gens. Pot ser? La primera portada? La primera? No. Gens. Què hauries fet? No és que no m'agradava, és que no tenia res a veure amb el text. No tenia res a veure, no, si és la d'abans. Què hauries fet? No, ara no. Què hauries fet com a pintor? T'hauria agradat fer la portada del teu llibre? És un exercici... Clar, és que no... No, jo pense que la coberta del llibre l'ha de fer el dissenyador de l'editorial. A mi les cobertes de llibres no m'agrada que siguin dibuixos, m'agrada més que siguin fotografies en general. Però ara, per exemple, l'últim llibre que he publicat, Ningú no ens espera, en la coberta n'hi ha dibuixos meus, però és que té una lògica. Primera, ha sigut una decisió del dissenyador, sense preguntar-me-ho. I segona, és un llibre que al costat dels articles estan les il·lustracions que vaig fer en el seu moment per als articles. Aleshores, un llibre on hi ha dibuix i text. Però en general m'agrada que ho faça, que no siga jo, i després que l'esperit tingui alguna cosa a veure amb el text. El que no m'agrada és que siga literal, però sí que tinga un aire al text, a l'estil del text. Jo crec que està prou encertat. És una cosa un poc magritiana, no? I és inquietant, no? També, o sigui, aquesta mà que surt de la foscor també té un punt molt inquietant. En l'Home manuscrit n'hi ha una anècdota sobre la coberta de proa, perquè sabeu que n'hi ha dues edicions, la de proa i la de moll. En la de proa n'hi ha 3 homes caminant amb un paraigües cap a un espai desolat, i són 3 homes però és un, és el mateix que se repeteix en la imatge. N'hi havia un quart home que s'enlairava amb el paraigües, i això ho explica en la 5ª planta, i clar, això em recordava Mary Poppins. I li vaig dir al dissenyador, mira, la imatge té gràcia però el que està volant a mi em sobra. I com ara es poden fer miracles, el va eliminar i es va quedar sense la figura. Després he vist que un llibre de Vilamatas posterior apareix la coberta primera de l'Home manuscrit amb els 3 homes i el quart volant. No sé si ella ho sabia, que aquesta imatge ja s'havia utilitzat. No ho sé. Hola. A vostè li ha passat alguna vegada
que tant pintant com a l'hora d'escriure li hagin interpretat tant el quadre com el text d'una forma molt més extensa del que realment vostè hagi volgut dir? Això és el que més m'agrada, que me malinterpreten. O sigui, jo el que vull és que el lector cree, s'invente la seva història a partir de la meva partitura. Perquè a mi això és una de les coses que m'encanten quan vaig a clubs de lectura, quan algú alça el braç i comença a dir la versió del llibre que ha fet ell, les interpretacions que ha fet, que a vegades no tenen res a veure amb les meues, però és que les meues no tenen per què ser les bones. Les bones són les que algú se faça a partir del meu treball. Per això jo crec que un llibre ha de tindre buits, ha de tindre espais buits per a que el lector els ompliga a la seva manera, per a que el faça seu, per a que el llibre es convertisca en una vivència personal seva. Si tu li ho dones tot fet, tot explicat, com fan alguns bestsellers, no té cap vivència. Estàs contant-li una historieta i ja està. Però es tracta de que la lectura d'un llibre siga una vivència. I per això fan falta espais buits que els ompliga el lector, que interprete, que malinterprete la versió de l'autor. Jo he sentit moltes interpretacions diferents de l'home manuscrit i totes m'han paregut interessants. Per exemple, i en la 5a planta, al final, que està molt obert, cada un diu una cosa i totes m'agraden. De fet, jo no sé quina és la bona. Si m'ho digueren, no sabria dir quina. De fet, hi ha una qüestió, preguntaré una cosa que em té intrigada, que és un parell, però primer una. En l'Espiral, pràcticament els personatges no tenen noms. Surten 3 noms, surt Corfus, surt el Matías de Canícula i després surten un parell allà amb inicials i tal, MT. O sigui, despersonalitzes d'alguna manera els personatges traient-los el nom. En la reescriptura, una de les idees era llevar tota l'herba que molestara, i entre elles els noms de molts personatges. Per què? Perquè vaig pensar que no aportaven res al conte. En la primera versió n'hi ha moltes bromes, n'hi ha noms d'amics meus, perquè clar, quan comences fas això, fas moltes bromes, perquè el penses que només van a llegir-te ells. I apareixen gent del meu entorn. A la meva dona me la carregue, la posa allí, la xica està que va en la moto i es mata el nom de la meva dona. Després ho lleve, no? I vaig pensar, perquè el llibre pugui durar més anys, perquè es pugui llegir en la Xina i no perga res de sentit, hi ha que llevar tot allò que és superflu i deixar només el que és essencial. I només vaig deixar els noms que eren imprescindibles, perquè sense nom igual no s'entendria, perquè no funcionaria igual, o simplement perquè me sonava millor, perquè a vegades no sé per què trio una opció i no una altra, i ho faig simplement perquè me sona bé, perquè me sona millor. Però això entra en la idea de polir i d'esporgar tot el superflu. En l'home manuscrit també vaig fer una cosa en una de les últimes versions que era una història un poc confusa i al final, per comprimir-la, vaig eliminar alguns personatges. I me recordo que un personatge, que eren 2 dones, les vaig convertir en una. Ne vaig eliminar una, vaig deixar l'altra, però li vaig afegir coses de l'altre personatge. És importantíssim condensar una història, que no siga massa caòtica, perquè si no perd tensió la història. La intensitat és important. Exacte, en un conte encara és més important que no perga tensió. De fet, això que deies dels noms, el fet de treure'ls perquè et semblaven superflus, jo crec que el fet de treure ha aportat una cosa més, que és que
d'alguna manera, quan llegeixes els contes, el fet que els personatges no tinguin nom, fan que el lector, d'alguna manera, pugui ser qualsevol d'aquests. O sigui, a tu et pot passar, a cada lector li pot passar qualsevol d'aquestes coses que passen en el llibre. I això fa que, en cadascun dels contes, amb aquesta idea, per exemple, que volta molts contes, o que molts contes comencen, o molts contes acaben, o molts contes amb aquesta idea de perdre's, també. D'alguna manera, el fet de treure els noms fa que entrin els noms dels lectors allà dins, o sigui, que omplin potser que sigui el lector el que ompli aquest espai buit que deies abans. Clar, això enllaça amb el que dèiem abans de deixar buits perquè el lector tinga una major vivència, no explicar-li-ho tot. És com aquell conte que al final no conta el que passa però es veu vindre el silenci, no? Que en la primera versió sí que ho explica tot, i ahir posa i, perquè no cal dir-ho, ja es pot imaginar. Clar. I llavors, no sé si... No n'hi ha? No. Llavors puc preguntar una altra cosa que també em té intrigada. Surten nens en els contes, hi ha alguns nens, hi ha alguns personatges que són nens, i els nens sempre són personatges estranys, però són personatges com molt lúcids, també, dins dels contes. Quin és el paper que fan els... Ostres, ara m'has deixat preocupat. Però sí que, per exemple, l'últim llibre de Dostoievski que he llegit és Els germans Karamazov, que ara està editat en la versió de Joan Sales, i n'hi ha una criatura de 10 anys o això que parla com si fos un catedràtic de filosofia. Vull dir que això pot passar, I quan jo vaig escriure Espiral jo no tenia fills, ara no sé si seria igual, però sempre els xiquets sempre en teoria són més innocents i en un conte de por fa més por un xiquet que una persona adulta, no? No sé si el refereixes a això quan apareix algun xiquet. Sí, és que tenen aquesta doble vessant. També hi ha el nen que escriu el de novel·la, el que està escrivint la història, està escrivint la història, i que també té com aquesta lucidesa. Sí. És Déu, la criatura és Déu, sí. És que està convertit en un adolescent o en un nen. Déu és un personatge dels meus llibres, normalment. Sí, un planeta, també. M'agradaria que comentéssim una miqueta també el tema de l'ordre dels contes, perquè abans has dit que els vas anar escrivint a mesura que els anaves necessitant. Però la manera d'organitzar-los després en el recull... Era un problema, quan ja tenia tot el material, com ordenar-ho perquè no fos repetitiu, perquè no quedara monòton. Aleshores, l'estratègia que vaig utilitzar va ser posar-los un al costat de l'altre, ordenar-los segons el contrast. Sempre busco el contrast. Jo, per exemple, quan monto una exposició, i cada any monto una dels meus alumnes, jo dono classes de pintura, i clar, cada un pinta en un estil, després n'hi ha un quadre que és així, un altre que té 2 metres, com ho combines això? Doncs precisament com són diferents, busca el contrast. Al costat d'un quadre gran, un de petit, al costat un verd, un roig, que és el complementari. Sempre busca el contrast perquè troba que així se potencien un a l'altre. I en els contes d'Espiral vaig fer igual. Al costat d'un que està en tercera persona i en passat, em posa un en primera persona i en present, perquè contraste. També que la temàtica no siga pareguda. Si este és molt violent, l'altre que siga reflexiu, o buscant sempre el contrast. I això és el que justifica l'ordre. Després, clar, el primer quedava molt bé, que fos autòpsia, que és com una obertura, i al final Espiral, que és com on s'acaba tot. De fet, hi ha contes que estan connectats, però estan separats. O sigui, el de Canícula, per exemple, i el de Forat, són 2 contes que estan connectats, o el de Parxís, que parla de la família, i això, amb l'epíleg,
fins i tot. No? O sigui, són contes que estan connectats, els que poden ser molt complementaris, però que clar, els separes en l'espai. Sí, buscant això, el contrast. Buscant el contrast. Perquè si fiques junts, no se potencien un a l'altre. La criatura que apareix 3 vegades és la mateixa nena? Quina nena? Jo és que no l'he llegit, la veritat. Una vegada segueix tothom que ha de morir en el poble? Criatura, no? Sí. Una altra vegada li cau una moneda i és un forat des d'on es veu... Jo crec que no és la mateixa. No és la mateixa. Però si tu digueres que és la mateixa, no queda mal la idea. Li estàs donant un valor, una connexió que jo no havia donat. Doncs ja que tinc el micro, hi ha uns quants morts que no se n'entenen que estan morts o que... M'ha semblat molt interessant això. Després sembla com si... Com ho diria? Que hi ha com un pla diferent entre els que estan morts i no estan gaire contents d'estar morts o estan en el trasbals de la mort, i en canvi el segon conte els morts tenen molta saviesa i això m'ha semblat molt curiós. La meva visió de la mort està més en la línia del segon conte, que jo sempre ho he relacionat, per exemple, en el Rèquiem de Fauré, que és, a diferència d'altres rèquiems que són dramàtics, com el de Verdi o inclús el de Mozart, el de Fauré te transmet una visió de la mort com un lloc agradable, un lloc on hi ha la pau eterna, on te retrobaràs amb la família. A mi m'agrada més aquest punt de vista no truculent, no dramàtic de la mort. I és el que apareix en el segon conte. No sé, l'altre que has dit, on els morts no estan a gust, no recordo ara. Volia dir més aviat que hi ha un parell de contes on la gent és mort i no és conscient que està mort. En el conte del bar, per exemple. És el propietari del bar. Un conte molt oníric, molt surrealista. Sí. I en algun altre també m'ha semblat que hi havia un mort que no era conscient de... Era molt interessant. I el contrast amb el segon conte em sembla també molt maco. Quin és el conte que més vos agrada de tots? Digueu-ne algun. N'hi ha més d'un, n'hi ha diversos. La botiga. Ma. Per mi, ma. Ma. Quin és el que no vos ha agradat gens? Atreviu-vos. Forat, no t'ha agradat. Massa cruel. Sí, és que és molt subtil. No t'ha passat mai en un lloc on hi ha gent, o bé que veus una mica massa i tal, i dius una cosa i estan tots parlant fort, i ara dius una cosa i estan tots en silenci i t'han escoltat tot. I te sents un poc ridícula, és un poc aquesta sensació. Sí. Sí. Dins. Sí. Aquesta idea de que tot just acabat de néixer ja neixes per començar a morir, no? O sigui que ja la caixa ja la tens i es va fent més estreta cada vegada, no? Per encabir-te. Sí. A mi el que m'ha agradat, però el que he trobat més diferent o més estrany dins del recull, diguéssim, amb el to, amb així que tenen els altres, és el de 3, el del Corfus. El del Corfus potser també és més llarg. És l'únic que és històric, està situat en altra època. Exacte, sí.
Però també està bé que algun fora diferent, perquè és que si no tots estan... Sí, no. Està bé, però ha sigut l'únic que aquest és diferent dels altres. No? Què més? Continueu buscant contes? És de dir que hi ha persones reals que tenen 3 cames. Vull dir que Corfus pot parèixer literatura fantàstica, però hi ha inclús fotografies en internet, ho trobaries de seguida. Hi ha un italià que té 3 cames, ara ja no viu, però n'hi ha fotos d'ell amb 3 cames. Vull dir que jo sóc un hiperrealista. No? Sí, no, allò que deies, que de literatura fantàstica res. O sigui, realisme pur. Sí. No cal donar-li idees al creador. És millor no donar-li idees. El creador. Una persona amb 3 cames li una idea. Donar un relat, no? Com anem de temps? Puc fer una altra pregunta? Sí? Doncs, amb una conferència que vaig veure, que a més parlava sobre Borges, una conferència que vas fer... Vas estar allà? Sí, que parlava sobre Borges. Del meu poble que està així davant també estava. Ah, també? Per cert, ell va fer la primera presentació del primer espiral al meu poble. Ostres! És això és interessant. I què vas dir? De l'espiral. No, llegien contes. Ah, feia una lectura. Molt bé. Doncs en aquesta conferència tu parlaves de Borges i de fet els teus contes tenen un ressò també, sobretot amb la idea aquesta del temps, de que en el temps de no posar etiquetes o etapes al temps, no hi ha que passat, present, futur són molt maleables, no? Sí, amb ell vaig aprendre, amb ell i amb els autors que ell recomana, perquè Borges per a mi ha sigut, a banda d'una referència com a autor, sobretot el millor carter que he tingut. Carter en el sentit que deia Steiner de fer d'intermediari entre uns autors i uns lectors. Borges té diverses col·leccions i la que vaig llegir jo era la Biblioteca de Babel, que està en Ciruela, on ell tria textos, fa una selecció, textos que són o bé d'autors totalment desconeguts en aquell moment per a mi, o bé d'autors molt coneguts, però textos que eren desconeguts. O sigui, de Kafka no te posava la Metamorfosi, sinó que te posava els contes, de Stevenson uns contes no tan coneguts com l'Illa del Tresor o Dr. Jekyll i Mr. Hyde, i això em va ensenyar moltes coses, a banda que m'ho passi molt bé, perquè són llibres molt divertits, em va ensenyar que tu pots escriure sense tindre en compte el temps, passat, present, futur, i barrejar-los, i pots mesclar persones vives i mortes sense cap problema. Si tu fas bé el treball, si escrius bé, tot això pot encaixar molt bé en una història. I ara, amb els que també escrius, de vegades parles sobre llibres i sobre art també, ara mateix estàs fent de carter també. Fer de carter, és que m'encanta fer de carter. M'encanta que em recomanen a mi i m'encanta recomanar. I què ens recomanaries ara? En general jo recomano sempre els clàssics, és el que menys decep. I d'ara, no sé, últimament, ara mateix estic llegint-me el de la Premi Nobel, la pregària de Txernòbil, i m'està agradant moltíssim. És molt dur. Sí, és molt dur. Però és molt bo perquè n'hi ha llibres que parlen de coses molt dures, però depèn de com estiguen fets, són bons o no. Jo crec que està molt ben fet. Ja és estrany, un Premi Nobel que està molt bé. Que està molt bé, sí. De vegades són una mica així. Tenim alguna... Ah, mira. Una novel·la curta, m'està així curta.
el que diuen una novel·la o un relat llarg i les mateixes obsessions de sempre, les mateixes... És una història manicomial, com sempre. I jo penso que és molt realista, encara no han aparegut morts per allí, però potser encara apareix algun. Ja... Digues, digues. El conte Avís, a mi, almenys a l'inici, que comences just que 9 anys, que m'han desaparegut. Sí. Amb els anys fer aquests perduts. Ara sí, us sentirà millor. No dic, el conte Avís, que comença busca 9 anys, que m'han desaparegut. Aquest inici és que em va encantar i a mi em va transportar a Calders, una mica. No sé si és un referent teu o t'agrada Calders. He llegit coses de Calders, però no diria que és un referent meu. No. És inevitable quan en català escrius contes esmentar a Calders, però la veritat és que jo no sóc massa lector de Calders, he de ser sincer. Molt bé. A mi un dels que m'ha agradat molt de contes és Diari i també Cel obert. Cel obert? Sí. El del suïcidi? Sí, sí. Trobo tan interessant i suggerent. El que dèiem, no? Això d'escamotejar, d'amagar informació, que siguin suggerents els contes, que no siguin explícits. Teniu alguna pregunta més? Sí. Sí, suposo que... Camió. Adormit sobre un sofà, amb una revista frívola damunt del pit, l'home sent que algú li agita suaument un colze. Obri els ulls. Davant seu, dret, hi ha un jove que li resulta íntim. El reconeix, un amic mort fa molts anys. He vingut per dir-te dues coses, diu el mort, una de bona i una altra de nefasta. La primera és que ara quan agafes el cotxe i portes el teu fill a la piscina, un camió us embestirà. El menut morirà, tu quedaràs paraplègic. Aterrit, després de repetir-se mentalment aquelles paraules, l'home del sofà balbuceja. I la bona? La bona era aquesta. Qui, llevat de tu, té el privilegi de ser advertit abans d'una catàstrofe? L'altra, la nefasta, és que ara quan despertes ho hauràs oblidat. Humor negre. Bé, doncs ho deixem aquí, si no teniu cap última pregunta. Moltes gràcies, de veritat, per venir. Moltes gràcies també al Manuel Baixauli, la seva generositat. Gràcies per convidar-me i gràcies per vindre a xerrar amb mi. Que vagi molt bé. Una abraçada a tots.